Què és el poder? Es pot definir com la capacitat d'influenciar o d'imposar una voluntat a una altra. Com? Amb poder polític, econòmic, exercint un lideratge, amb l'exèrcit. I quins tipus de poder hi ha? Poder autoritari, poder d'uns sobre uns altres, o poder republicà, poder per a o poder amb les persones. D'aquesta evolució del tipus de poder autoritari al republicà s'hi arriba per un canvi de paradigma. De qui sóc jo a on sóc jo. D'una identitat essencialista a una perspectiva situacional. De la desigualtat a la igualtat d'oportunitats. De l'ús de la força a l'ús de la raó. D'una societat passiva, acrítica i dependent a una societat activa, amb esperit crític i empoderada. Però, què és l'empoderament? L'empoderament és un procés pel qual una persona o un grup adquireix els mitjans per enfortir el seu potencial polític, econòmic o social. Què implica l'empoderament? Accions per aconseguir poder, dret a tenir drets, participar i codecidir, proliferació de lideratges compartits i aprofitar tots els recursos, materials i simbòlics. L'empoderament significa un canvi radical de sistema, ja que permet que els grups considerats tradicionalment sense poder creïn un poder nou que reformi les relacions socials. Deixa enrere l'antiga concepció del poder autoritari i opressor, poder sobre els altres, per passar a considerar el poder com a una eina amb capacitat real per progressar. Poder amb altres i no sobre altres. Desenvolupa l'autoestima i permet superar les limitacions per als canvis, individualment o col·lectivament. El seu exercici ha comportat societats més justes, igualtat d'oportunitats, repartiment de riquesa i major benestar. I tu? Què vols? Per la teva família? Pels teus amics? Viure en una societat activa, crítica i empoderada, on es garanteixin els valors republicans? O viure en una societat passiva, acrítica i dependent?